Ciència Pública és un projecte de participació ciutadana en el qual intenta involucrar els joves i les joves d'Esplugues en un projecte de participació dins de la seva pròpia ciutat. La temàtica d'aquesta edició de l'Audiència Pública s'ha centrat en les violències sexistes dins dels entorns d'oci. Aquest tema és un tema que ens interessa molt. Sabem que a partir d'aquesta edat, de tercer, de quart d'ESO, batxillerat, ja comencen a sortir, viure a la festa, als espais públics, a les festes majors, a les festes de barri, i per tant és important que ens puguin dir com poder tenir unes festes lliures de masclismes i sobretot com poder adreçar-nos a la resta de jovent per poder transmetre la necessitat de viure la festa en tota llibertat. Han vingut a classe cada tutoria, més o menys, cada dos tutories, per parlar-nos del sexisme, del masclisme en si. Sara nos planteó las diferentes situaciones que hay en diferentes ámbitos y decidimos, de alguna manera, vimos vídeos, carteles, algunas veces vimos micromachismos que no se suelen ver. El seu principal objectiu era conscienciar i explicar i denunciar les actituds masclistes i sobretot la de l'assignació de gènere. Tot el problema en el que ens trobem com a societat del segle XXI avui dia en relació a la discriminació de gènere, violència psicològica, masclisme, en realitat tot el que vindria sent, el que vindria englobant el moviment feminista. Pues hemos propuesto ideas un poco para el ayuntamiento, la clase y los alumnos y también un poco por los profesores. Se trata de encontrar diferentes soluciones a la violencia sexista. Explicar, diseccionar y a debatre d'una manera participativa amb tots els companys durant aquestes sessions que hem fet a les hores de tutoria. En una de les sessions va venir una noia que tenia més relació amb tot el moviment i ens va més o menys explicar quina era la seva opinió, la seva visió i què és el que li havia dut a creure i participar activament en aquest moviment. Aprendre més o menys el que és el sexisme i perquè hi ha vegades si algú no ho sap. El machismo para mí, personalmente, es un problema que muchas veces ni siquiera se ve, a veces no es ni siquiera visible. Aún sigue habiendo mucho machismo, como por ejemplo puede ser en las discotecas, que se ve que las mujeres entran gratis. Masclisme o sexisme als esports, que els homes cobrin més que les dones, jugant a futbol, que no hi hagi àrbitres professionals, dones. Jo crec que la línia en la que hauríem de treballar, sobretot amb l'enfocament amb el jovent, és aquella de la conscienciació del moviment, de la conscienciació que tenim un conflicte com a societat del segle XXI i quines propostes i de quina manera ho hem d'evitar, hem de canviar, hem de proposar aquests canvis.
penso que el més important és que aprenen a conscienciar-se de les actituds que els envolta i ells mateixos comunicar. I les seves propostes són importants perquè la fan des de la mirada del jove. Nosaltres difícilment podríem acabar de proposar, de dissenyar coses amb la seva creativitat o amb la seva mirada, que és diferent de la nostra. I per tant sempre intentem a les propostes de les persones més adultes poder combinar-les amb aquesta gent que, com deia, té una mirada molt diferent. Lo que más ha gustado del proyecto es poder participar con mis compañeros, con mis amigos, poder conocer gente nueva, gente, compartir opiniones. La unió de tots els instituts, que ens estiguem tots junts i que col·laborem entre tots. Saber, creo que hemos aprendido bastante todos, incluso cosas que creíamos que eran normales en la vida. La part que m'ha agradat més ha estat l'obertura amb la que hem pogut tractar aquest conflicte. Jo personalment, durant tot el procés d'aquest projecte de l'audiència pública, m'ho he passat superbé. Hem estat a l'aula amb tot l'alumnat, que hem gaudit moltíssim, i també he après moltíssimes coses de tots els joves. Nosaltres també, jo també m'ho he passat molt bé. La veritat és que ha sigut una experiència molt xula, també veure els nanos que estan motivats, que s'impliquen, que intenten fer propostes realment que puguin ajudar la ciutat.